La Fonda de Catalunya Ràdio, amb Pep Noguer. Girona Excel·lent. El segell de qualitat alimentària de la Diputació de Girona us ofereix aquest espai. Avui comencem la ruta al Mercat del Rengle d'Olot. De fet, per venir al Mercat del Rengle has de venir-hi un dissabte i això és el que hem fet aquí al Bellvitge del centre de la ciutat, perquè he quedat amb la Carme Plana. De fet, molts la coneixen per la Carme del Fajol, i és que això és el que volem parlar avui. Volem parlar d'aquests tres productes que comencen amb F a la Garrotxa, tan coneguts: el fajol, el farro i els fesols de Santa Pau. A veure si la veig per aquí. Mira, ja la veig aquí, amb els bolets i tot. Carme, bon dia. Bon dia. Escolta'm, tens una bona florida de bolets aquest estiu, eh? Sí, és que, esclar, al ploure, doncs, els cames secs surten. El que passa que l'herba és molt grossa, també, i són una mica de mal trobar, de mal buscar-los al mig de l'herba. Et mulles molt, però no, bé. Escolta, tenim el farro de blat de moro, tenim el fajol, tenim els fesols, que després anirem a veure en Joan de Martinyà, allà a Santa Pau. El farro és una d'aquelles coses que molta gent aquí la coneix poquet, a la Garrotxa sí, però a la resta de Catalunya poquet, i en canvi és una cosa que és molt gustosa per cuinar. Home, i tant, el farro doncs s'havia fet tota la vida, la gent havien crescut, els nostres pares i avis havien crescut menjant farro, no tenien tantes coses com ara. El que passa que ara doncs s'ha deixat bastant de fer, la gent no cuina gaire, la gent jove cuina molt poquet, però encara a la part d'hivern es menja farro. El farro és la farina del blat de moro, que hi ha diverses varietats de blat de moro que cultiveu vosaltres. Comenceu a cultivar-les ara a l'estiu i a llevar-les, diguem-ne, allò ben entrada, podríem dir, la tardor. Sí, doncs el blat de moro es planta ara, ja quasi bé hauria de ser plantat, però bueno, tot el que es faci fins al 15 de juny va bé igual i arriba igual. I a varietats, doncs sí, fem el del país, encara en tenim una mica, que és més gustós que l'altre que puguis trobar, i llavors hi ha el blat de moro blanc. El blat de moro blanc hi ha molta gent que el desconeixen i diu, això què hi és? Perquè la farina és blanca. Dic, no, és blat de moro, segur que és més antic el blanc que el groc, però coneixen més el groc que el blanc. Escolta, i el fajol, quan el planteu? Perquè hi ha una dita, diguem-ne, que va, em sembla, per verges, no? Com va? Per Mare de Déu, sí. Doncs sí, se sembra per la Mare de Déu del Carme, floreix per la Mare de Déu d'Altura i es recull per Sant Lluc. Que això, doncs, és 15 de juliol, Mare de Déu del Carme, 8 de setembre, la Mare de Déu d'Altura, i 18 d'octubre, Sant Lluc. Més o menys, eh? El canvi climàtic també ens ha afectat una mica, que més tard o més aviat, però va per aquí la cosa. El fajol, així no com el blat de moro, és una poligonàcia, és una planta que és molt senyora, no? El fajol, sí, molt senyor i molt delicat. Molt maco, molt agraït, però quan està gros, que ja comença a florir, si un dia ve una mica de tempesta, allò que vinguin trons i una mica de vent, i 4 gotes d'aigua, doncs es carrega les fulles d'aigua i es tomba. I es tomba doncs, tot en una direcció, o depèn si hi ha remolins en més d'una direcció. I a la que es tomba a terra i es trenca, malament rai, poc fajol colliràs. Espera tota la collita. Hi ha una varietat de fajol que jo n'estic enamorat, que és el de l'arracada, no? Per què es diu de l'arracada? Bueno, perquè jo no li sé ben bé el significat, però és quan floreix, només ho pots distingir quan està florit o quan comença a posar gra. El de l'arracada és un brot amb 2 brotets, com si posessis tu una arracada a l'orella. I llavors hi ha el pota de gall, que està al mig d'ell també, que sempre domina el pota de gall més que l'arracada, que fa ben bé com un peu de pollastre. Fa com tres urpes, diguéssim, com un peu d'un pollastre. Però és més productiu el de l'arracada. El que passa que vam intentar separar-lo. Ja ho hem intentat, fent a poquet, separar-lo, collir la part, però no, torna a sortir barrejat altra vegada. El fajol té una curiositat, aquesta planta, aquesta grana que tenim aquí davant, que clar que té una pell molt dura. Això, per segons com, sobretot els japonesos, per exemple, que van variant i van buscant aquestes, diguem-ne, varietats per fer fajol, per fer aquests fideus de fajol que ells fan, és costós de treure això, no?
per això vosaltres, diguem-ne, ja feu la farina i ja es treu a l'hora del molí. Sí, nosaltres ho molem amb un molí de pedra i llavors ho passem per un sedàs. I al passar-ho pel sedàs, doncs la farina se'n va a sota i la pell es queda a dalt. Però és una mica negra sempre, perquè vulguis o no, sempre queda aquesta miqueta de pell, que jo crec que és el toc que tenim doncs, per les farinetes i per fer el que vulguis de negró que té. Que aquest altre que ve d'altres països, que ve pelat, que ens deuen tenir les seves màquines i se'l pelen, doncs no té la mateixa consistència, ni el mateix sabor, ni res del que tenim nosaltres. És totalment diferent. Carme, ara hi ha molta gent que coneix el fajol perquè hi ha molts dietistes i moltes nutricionistes que parlen precisament de les virtuts d'aquesta poligonàcia, no? Fajol, molts li diuen blat sarraí, tot i que no és un blat, no? Ens agrada més fajol aquí, Però clar, aquí hi ha una cosa important i és que ara hi ha molta gent que el coneix, però fa 30-40 anys es coneixia poquet a Catalunya. I, de fet, tu ets la instigadora, no?, del qual doncs, vas recuperar aquest fajol. Com va ser això? Bueno, doncs això va ser... en els anys 60 es va deixar de fer, perquè jo me'n recordo ben bé del meu pare que en feia, i el recollia i el batia allà a la hiera. Es va deixar de fer perquè doncs, no era productiu. I llavors nosaltres a casa, el meu home de l'hagi perdonat, va dir l'hem de tornar a recuperar a través d'un sac que hi havia penjat a darrere la porta, que poder hi havia 5 o 6 quilos, un sac de gra, que devia tenir poder 9, 10 anys, jo que sé, el que tenia, molt de temps. El vam voler sembrar, sí o sí, i em va néixer poder un 20% d'aquest. I a partir d'aquí doncs, vam tornar a tenir el fajol de la Garrotxa, el fajol que hi havia hagut sempre, a casa nostra. Un fajol que ara, juntament amb el blat de moro, aquestes dues farines, que si alguna cosa tenen en comú és que no tenen gluten. Efectivament, ni el blat de moro ni el fajol. Això vol dir, em permet a mi, moldre'l en el mateix molí, tant el blat de moro com el fajol, i poder donar tota la confiança doncs, per la gent celíaca, doncs, que no té traces de res més. Escolta, del fajol després anirem a veure en Joan a l'Hostal dels Ossos per veure què ens cuina, però tu de ben segur que em fas una bona cosa. Veig aquí que hi tens carquinyolis, que hi tens macarrons. Escolta'm, com tu fas això? Bueno, això és qüestió d'anar voltant i algú te ve gràcies a tu, doncs els macarrons mateix, que vas ser primer tu que ningú de començar a fer-ne, i jo he continuat i tinc els macarrons de fajol gràcies a en Pep Noguer. Escolta'm, això és una d'aquelles coses que no es poden dir, Carme. Una cosa important, tu ja tens això ja fa molts anys que vas començar, això vol dir que tu has fet un traspàs generacional també al teu fill, que segueix fent de pagès, no? Sí, bueno, jo li ensenyo doncs, tot el que sé i ell doncs, que faci el que pugui o el que vulgui. Però sí que gràcies a escoltant la gent i escoltant com es feien les coses i anar fent proves i surten moltes coses amb el fajol. Em pots fer pa, em pots fer galetes, em pots fer dònuts, em pots fer els macarrons, em pots fer, la cervesa, em pots fer moltíssimes coses del fajol. I una cosa que ara no entens perquè és més de l'hivern, que són les farinetes de fajol. Exactament, per la gent que no ho sàpiga, què és això? Bueno, això és el que ens va ajudar a donar l'impuls a fer fajol per tornar a fer les farinetes que es havien menjat antigament. Les farinetes, doncs, és la farina de fajol bullida i queda molt espès, llavors es posa en un mollo i després això es talla primet, es fregeix, un cop fregit es posa en un plat i s'hi tira una mica de sucre, una mica de mel o una reducció de ratafia a sobre i és un postres. I això es menja molt a part d'hivern. En deien els torrons dels pobres abans, perquè fajol se'n feia a cada casa, tothom en tenia i podia doncs, fer aquestes postres. Un dia les feien un lloc, un dia les feien l'altre i es anaven repartint i tot l'hivern menjaven farinetes la gent. Carme, som aquí al Mercat del Rengle. Què representa per tu aquest mercat? Ui, aquest mercat fa molts anys que vinc aquí, era una nena, com aquell qui diu, que vaig començar a venir aquí a vendre 4 cosetes que quedaven de l'hort i mira, ens hem jubilat i aquí estem. A les afores de la plaça Mercat d'Olot, aquí podríem dir que sous els pagesos, els petits pagesos productors, que cada un hi porta allò que fa, no? Exacte.
Això es tracta doncs, que la gent, quan els hi sobren coses a l'hort, puguin tenir un lloc per anar-les a vendre, i aquest lloc doncs, és el rengle d'aquí Olot. Escolta, Carme, me'n vaig cap a Santa Pau, cap a veure en Joan de Martinyà per fer els fesols. M'emporto un paquet de farro, un paquet de farina de fajol, per veure després què em fa en Joan i què em cuina amb aquestes delícies. Molt bé, em sembla perfecte, i dona els records a tots. I després d'anar a la plaça Mercat hem vingut cap aquí a la terra volcànica, la terra aspra i de mala petja, aquí al llindar d'un volcà fantàstic, el Cruscat, que a mi sempre m'apassiona. Si hi ha un dels volcans que m'agrada, el primer, número 1, Cruscat, número 2, llavors ja parlarien de si Sant Francesc o Montsecop, etc. Però el Cruscat sempre és d'aquells volcans que alguna cosa té. Jo crec que deu ser aquesta terra volcànica que es veu així a tot aquest llindar, aquest esqueix com un formatge que té aquest volcà. A veure si trobo en Joan de Martinyà per aquí, que està remenant amb les ovelles, perquè ja he vist que hi havia un bon camp que ja hi ha fesols aquí. Mira, ja el veig aquí. Joan, bon dia. Hola, bon dia, Pep. Escolta, veig que has plantat els fesols i que de moment van tirant, no? De moment pinta bé, va ploguent, ha anat ploguent, els vàrem plantar a finals de maig i de moment ha anat tirant bé. La por dels altres anys de moment no hi és, però queda molt per fer encara. Clar, això, la pagesia sempre es tracta d'anar mirant cap amunt, no? D'anar mirant al cel. Si plou molt perquè plou molt, si plou poc perquè plou poc, però, clar, tenim una colla de microclimes a casa nostra, hi ha inclús aquí la Garrotxa mateix, no? No és el mateix aquí a la banda de Santa Pau que tires cap a la banda de la Vall de Bianya o de la Vall d'en Bas. No, és molt diferent perquè hi ha aquestes plogudes que ens va fer el mes de maig, al principi això, plovia cada dia, però quasi bé el lloc era el mateix. Vull dir, a la canya plovia més, aquí menys, i un altre l'endemà era diferent. Els vas plantar a finals de maig, em deies ara. Cap a quan comptes recollir-los, aquests fesols? El temps és el que ho ha de dir, si pateixen més o menys, però a finals d'agost... No, setembre. El fesol de Santa Pau té denominació d'origen protegida. Això vol dir que hi ha un reglament dins d'aquest Consell Regulador que empara, diguem-ne, quines varietats han de ser, amb quin terreny s'han de fer, perquè no es pot fer a qualsevol lloc. Quines són les varietats que teniu per aquí i, sobretot, què és el que els fa diferencials d'aquest terreny que els feu? Mira, aquí nosaltres tenim... nosaltres fem un producte final, que són els fesols de Santa Pau, i tenim unes varietats de tota la vida, però el que compta és el producte final. Aquestes varietats només ens serveixen per poder-los plantar més aviat o més tard, per aconseguir aquest producte final. Però el producte final és el mateix. És que són tan iguals, que és que no hi ha diferència. No, ja et dic, és una cosa que nosaltres tenim per poder jugar a l'hora de plantar-los. Si els podem plantar a finals de maig, com ara jo aquí dalt, que és més fred que Santa Pau, jo començo una mica abans que ben bé al poble. I jo els planto que l'última setmana de maig començo a plantar. I llavors a partir d'aquí vaig plantant i jugo amb aquestes varietats, que més que res n'hi ha una que els podem fer més tard, força més tard, i continuen tenint una qualitat molt i molt bona. El que sí que és diferent és aquesta terra volcànica. No podeu plantar cap gra de fesol que no sigui en terra volcànica. Per què això? No, això no ho podem fer perquè, per començar, per haver-hi un control, ja la DOP ens exigia tenir un control del terreny on es feien, perquè és l'única cosa que, diguem, els fa ser com són, la terra volcànica. Hi ha un mapa de sols que ja era fet pel Parc Natural, i nosaltres cada any abans de començar, abans de plantar, perquè declarem cada any els camps que plantem, polígon, parcel·la i recinte, i aquí, quan ho diguem, ja es mira que aquests camps estiguin dintre el que pot ser la DOP, i el que no pot ser, doncs no pot ser, i queda que no pot ser de la denominació d'origen.
Clar, aquí hi ha molta importància, sobretot amb tot això, perquè després, allò, com diuen, feta la llei, feta la trampa, i a vegades veus en indrets, no?, allò que posen fesol tipus Santa Pau, origen, USA, i dius, ei, no, això ni tipus Santa Pau ni d'USA. El fesol Santa Pau ha de ser de la Garrotxa, dels municipis que hi ha, i fet en terra volcànica. I això és una d'aquelles coses que a vegades s'ha d'anar vigilant, no? Això s'hi ha d'estar molt al cim, perquè el fesol de Santa Pau sempre ha de ser envasat. Per la gent poder el comprar i estar segur de que és fesol de Santa Pau DOP, ha d'anar envasat, que és allò que hi ha les dues etiquetes, les dues etiquetes del Consell Regulador i de la denominació d'origen, i això és el que et garantitza. No poden comprar mai fesols que siguin amb un sac obert, que primera, que ja no en venem, de sacs així grans no en venem per hostaleria, però tenen una mida i mai seran un sac d'aquests grans de tota la vida que fa molta petxó com una botiga, però no són de Santa Pau. Esperem que vagi fent aquest estiu el temps bo per tot aquest terra que tenim, des de la vinya, tot Catalunya, els altres cereals com el blat de moro, no?, que ara en parlàvem amb la Carme, el fajol i també els fesols, i que arribi el mes de setembre i que els puguem collir. I a l'hora de collir, què passa des de que els collim fins que arriben, diguem-ne, al sac o a la caixa? Mira, passa molt de dies. Per començar, passa molt de temps perquè quan nosaltres ens arriba el primer camp de collir, els plantem escalonats ja, perquè puguin, per si no n'enganxes uns, puguis enganxar els altres. I llavors venen d'una manera que costa a vegades de que vagi tot bé. Per què? Perquè el temps te'ls ajunta, o sigui, els has plantat separats però et venen de cop i llavors vas de cul. O sigui, vas de cul, vas com pots i no... Aquí l'important és que una vegada els culles, que és que quan tenen ja encara una certa part d'humitat, per poder-los preservar bé, perquè no es faci malbé, perquè no se'ls hi facin, diguem-ne, el fong, doncs s'han de secar, no? És allò que veiem, no?, en el record. Sí, mira, això es cullen, o sigui, els arrenquem. Si va fent bo, intentem batre'ls al camp. Això vol dir que un cop arrencats els hem de remenar, girar 3-4 vegades. Llavors, un cop han passat un mínim de 8-10 dies, si ha fet bo, llavors els podem batre al camp. Un cop batuts, llavors els hem de, aquí en diguem, garballar, els passem per unes cribes, que hi ha aire i això, i ja es treuen troncs, pedres i el més gros, i la pols. Llavors, s'han de congelar. Els congelem per tractar-los, perquè no hi hagi corcs i això. I llavors s'han de triar. I tot això passen bastants dies i mentre en tenim a fora, tot i tenir-ne de bons per vendre ja, no ho podem fer perquè no tenim temps. Tenen prioritat els de fora perquè el clima, el temps, ens manda. I no els podem, si tenim temps d'entrar-los, no els deixem a fora. I després arriba, diguem-ne, això a finals d'octubre, quan ja podem, diguem-ne, començar a consumir aquests fesols, que mira, jo n'agafaré un quilet, tot i que ja sé que aquí en Joan de l'Hostal dels Ossos ja en té, però per veure si ens els cuina una miqueta. Que, per cert, a tu, de quina és la millor manera que t'agraden els fesols? Mira, jo, tot i tenir-los aquí a casa i en cuinem molt, perquè aquí a casa mengem cada setmana, més d'un cop. Jo al vespre quan arribo, que a vegades arribo jo tard i això, fesols en tenim de congelats i els descongelo i així mateix una mica escalfats amb un raig d'oli, si no tinc temps de fer res més o ganes, i mira, això i un tall de pa amb tomata i una mica d'amanida i ja sopat. Clar, has dit una cosa important, no? Perquè, de fet, has dit dues vegades congelació. Una vegada és, diguem-ne,
per la llegum cuita, no? Pel fesols cuits, que es congela molt bé perquè són de mida molt petita, però també, diguem-ne, aquesta tècnica de la congelació, allò uns quants dies, perquè el fesol, una vegada doncs, està collit, no tingui, diguem-ne, un altre, doncs, com deies tu, un corc o alguna cosa així. De fet, la congelació, que la veiem a vegades, encara hi ha molta gent que la veu com una cosa allò d'avui, les coses congelades, la congelació és un dels tractaments més ecològics que hi ha en el cas de les llegums. Sí, això fa molts d'anys que jo quasi bé, bueno, no me'n recordo, es feia químicament, que els portàvem a un lloc i això evidentment avui dia no es pot fer, ja fa anys que està totalment prohibit, però l'altra manera, i que l'adob ho admet i bueno, jo ho aconsella, és congelats. Han d'estar, per quedar bé, que no hi hagi perill, han d'estar congelats un mínim de 48 hores a menys 15 graus. Escolta'm, doncs, dit, m'emporto un saquet d'aquests que tens aquí. Esperem que aquest estiu sigui un estiu prolífic, que sigui bo, que les mates vagin creixent bé i que, sobretot, aquests que tenim per aquí al voltant, que ara no en veiem cap, són els senglars, no facin de les seves, perquè aquest també, no? I els cabirols em sembla que devem tenir una colla per aquí, no? Sí, no, més que el senglar al fesols no ens hi fa mal. No ens fa mal si té un camí al mig d'un camp i ell ha de passar per allà, però no li agraden. Però el que sí els hi encanta una cosa grossa són els cabirols. I quan neixen, quan són petits, que tenen 2 fulletes, 3, passa el cabirol amb una queixalada, et fa desaparèixer una planta. I, esclar, això hi ha anys que m'han fet molt de mal. Doncs escolta, estofat de cabirol, no? Estofat de cabirol, però costa de replegar-los, això. Sí. Doncs farem un bon estofat de cabirols amb fesols de Santa Pau. Joan, moltes gràcies, me'n vaig a veure l'altre Joan. Molt bé, vinga, Pep, fins una altra. Després de venir del Rengle allà al Mercat d'Olot i de tornar cap a Santa Pau, aquí amb en Joan, a Martinyà, doncs mira, a mig camí ara, cap a l'Hostal dels Ossos, un dels responsables, diguem-ne, d'aquesta cuina, d'aquest temple de la gastronomia garrotxina, en Joan Massagú, que a veure si el tenim per aquí, que l'agafem abans de començar el servei. Mira'l. Joan, bon dia. Hola, bon dia. A punt del servei, no, ja? Sí, tenim tot a punt ja, a punt per començar ja. A l'estiu suposo que hi deu haver-hi una mica de barrig-barreig, no? Entre la gent que ve, diguem-ne, que és treballadora, que ja ve de tota la vida, i també, diguem-ne, la gent que fa el turista i el viatger. Sí, tenim una mica... Ja no seria només a l'estiu, jo crec que cada vegada és més durant tot l'any, que tenim més, doncs, la gent més clàssica, la gent que ens ve més a sempre, i després la gent que ve més a passada o la gent que no està aquí tan acostumada a venir a aquesta zona. Tu ets molt jove, però tu has mamat aquesta cuina de l'Hostal dels Ossos des de ben petit, al costat de la teva mare, i pocs restaurants, diguem-ne, més enllà d'aquí de l'Hostal has conegut. Sí, podríem dir que sí. Vull dir, bàsicament els hem conegut més anant-los a menjar que no treballant-hi, per dir-ho així. Però sí, jo des de petit he mamat molt, doncs, la cuina de la Xuxup, la cuina de l'àvia, la cuina de la mare, doncs una cuina molt casolana, diguem, molt de la terra. El col·lectiu de cuina volcànica, que tu ets una de les persones, diguem-ne, que hi sou, reivindiqueu aquesta cuina vella, tradicional i popular, però això no vol dir que si jo ara et porto aquest quilo de fesols de Santa Pau, aquest farro i aquest fajol, als restaurants no en feu coses més enllà, diguem-ne, de la part tradicional. Sí, doncs, com dius tu, és molt important que preservem i cuidem tot aquest producte i mimem tota la cuina més tradicional, però també és important que la posem al dia, que l'anem actualitzant i que anem trobant noves formes i noves receptes d'una cuina més actual. Però escolta'm, aquí hi ha una cosa important, és a dir, els fesols, fesols, no fèsols, que encara he sentit ara una persona aquí que deia aquí són molt típics els fèsols. No, aquí són els autèntics fesols de Santa Pau, de Mas Martinyà, d'en Joan Orri. Escolta'm, un quilo de fesols, jo el tinc aquí. Com ho haig de fer-ho
perquè a casa els pugui coure i em quedin bé. Perquè jo tinc la sensació sempre de que la llegum molta gent no se la cou perquè diu, és que a mi no em queden bé. I en canvi, llocs com aquí a casa teva, que em sembla que és dels llocs on coeu més fesols de tot Girona, de totes les comarques gironines, us queden sempre iguals. Llavors, com ho hem de fer amb aquest quilo de fesols que he agafat d'aquí d'en Joan, de fesols de Santa Pau, ens quedin de meravella. Com dius tu, és molt important primer tenir paciència, perquè la gent a casa a vegades volem coure fesols o qualsevol altre llegum i volem tenir molta pressa, sense posar-los en remull, no sé què. I, per tant, la llegum, per començar, hem de tenir paciència. El que farem amb aquesta llegum és, doncs, el pas més important és hidratar-la, doncs, rentar-la ben rentada i posar-la unes 12-15 hores a hidratar. I el següent pas és traurem aquesta aigua i començarem a posar-la a bullir a partir d'aigua freda. Per tant, la hidratem amb aigua freda, després la rentem i les tornem a posar a coure a partir d'aigua freda. És important això amb els fesols, eh? És important posar-la amb aigua freda perquè tindrà un procés de començar a coure més lent, la llegum farà que no ens comenci a perdre la pela o se'ns pugui trencar el fesol i per tant després ja tindrà una ebullició més constant. I després això, un cop comença a bullir, baixar el foc. Baixar un foc que aquest fesol vagi ballant dintre la mateixa cassola, dintre la mateixa olla, dintre el recipient on ho bullim. Quan això està bullint, això, aquest foc constant, i fins que siguin cuits. Com sabrem que són cuits el fesol? El fesol ja no balla. El fesol tu el toques amb una llosa, amb una cullera, qualsevol utensili, i no balla. El fesol ja ha quedat mantecós. Hi ha una cosa important aquí. Si amb l'ebullició, evidentment, hi ha evaporació de l'aigua, de la cocció, sempre li hem de posar freda aquesta aigua. Sí, per anar bé posar-li freda, però normalment si el fesol està en bon... que no hagi perdut humitat, que estigui ben hidratat, que hi hagi la seva proporció de llegum i aigua, normalment nosaltres no li afegim aigua, perquè hem de pensar que no podem agafar una cassola i emplenar-la fins a dalt de llegum i voler doncs, que aquell llegum no perdi líquid, sinó menys quantitat de llegum, més quantitat d'aigua i després que vagi fent la seva ebullició constant. I la sal sempre al final. I la sal la posarem al final, perquè es podria alterar una mica l'ebullició durant tota la cocció. Clar, vosaltres, com dic, en feu cada dia i ja no us en sobren, però si volguéssim coure a casa, per exemple, fesols, sempre s'han de deixar refredar dins de la pròpia aigua, no? Perquè si no després fan pèl o alguna cosa així, no? Sí, nosaltres, ja et dic, en aquest cas no tenim temps de deixar-los a refredar, vull dir que els escorrem quasi bé quan ha passat uns 5-10 minuts de que s'acaba la cocció, però sí, el bo seria poder-los deixar refredar amb el seu propi suc de cocció, queden molt més enters, queden molt més cremosos, molt més melosos, i després podríem dir que és com un caviar, la melositat que tenen, aquest regust de castanya, no? Aquest torrat, vull dir, és impressionant. Escolta, aquí és típic els fesols doncs, amb la cansalada, no? Ben fregideta, els fesols doncs, amb la botifarra de perol ben esparracada, però més enllà, diguem-ne, d'aquests dos plats més tradicionals, com t'agrada fer-los aquí? Bé, dic, una de les que m'agrada més doncs, seria la botifarra esparracada, la botifarra esparracada que deixa anar el seu greix, i després amb aquests fesols. Per mi aquest és un dels millors plats que fem amb fesols. Clar, després aquí ja li podem començar a buscar variants, A vegades el fem amb cloïsses, amb un calamarset aquest de potera, doncs, com un guisatet molt ràpid. El podem fer doncs, amb costelló de porc i després també aprofitant una mica el seu suc de cocció doncs, ens queda com un guisat així de fesols, amb costelló. Podem fer de moltes maneres. Déu-n'hi-do, escolta'm, tenim la farina de fajol, per una banda, i el farro. Estem a l'estiu, ara fa calor, el farro tal com el coneixem aquí, que és una sopa, diguem-ne, una mena de sèmola, potser no és el moment, però hi ha vida més enllà, diguem-ne, de la sopa, no? D'aquest farro que mengem amb llardons a la mocada. Amb què l'utilitzem ara, el farro? Nosaltres, el farro, ja dic, a l'hivern, com has dit tu, doncs en fem una sopa, en fem amb el caldo, doncs fem aquesta típica sopa de farro. Quan ve més a la primavera, amb els badocs, amb el carbassó, fem uns badocs farcits a brandada i els arrebossem amb farina de blat de moro, que això ens va molt bé, no? Ja pel tema de la celiaquia, vull dir, per molts aspectes, utilitzar producte d'aquí de la zona, utilitzar
doncs, tant la flor de badó que ens ve o del propi hort o que ens ve de l'Aleix de les Mulleres. Vull dir, aprofitar molt el producte que tenim d'aquí. Més cap a la tardor fem amb costelles de cabrit, unes costelles de cabrit de cabrits aquí de la zona. També les arrebossem amb farina de blat de moro, li donen un toc cruixent, un gust diferent. També l'introduïm molt en postres, al ser una farina molt versàtil, l'introduïm molt en postres. Fem un brownie de xocolata amb blat de moro torrat, que és molt xulo. Fem una petita galeta de xocolata, també amb blat de moro, que també és molt divertida. Vull dir, són ingredients que no estem tan acostumats a menjar i estan molt xulo. Clar, i les farinetes d'això, de fet, la farina de fajol, un dels plats típics que ens deia la Carme ara, són les farinetes, però també tenen més vida més enllà de les farinetes, no? Aquesta farina de fajol, recordo, per exemple, una sopa fantàstica, semblant així doncs, a un farro a l'hivern, però clar, ara a l'estiu es pot fer d'altres maneres. Sí, a l'hivern, com dius, fem molt semblant a la sopa de farro, que la fem amb una sèmola de fajol, i després aquí l'introduïm com una mena d'escudella i carn d'olla, no? Fem la sopa de fajol, la sèmola aquesta de fajol, i li posem una mica de botifarra negra, una mica de pilota, i després això, clar, això et dona un gust i una especialitat d'aquest plat brutal. Més cap a l'estiu, més cap a la tardor, l'utilitzem més, diguéssim, amb elaboracions que necessitin farina, no? Pues elaboracions amb postres, alguna elaboració amb pasta, algun cop hem fet alguna pasta així, doncs, també un costelló de porc, amb botifarra negra, així com si fos una pasta més guisada, i això és el que bàsicament fem, amb el fajol. Bueno, a part, diguem-ne, d'aquells macarrons que ja he vist que tenia la Carme allà, els macarrons tradicionals dels ossos, que ja són, diguem-ne, podríem dir, un plat d'aquells que no en perill d'extinció, sinó plats estrelles de la cuina catalana. Sí, els macarrons de fajol que fem amb la Carme són molt bons. O sigui, evidentment, nosaltres ja tenim una bona marca, no?, dels macarrons de casa nostra, però clar, amb els macarrons de fajol li tornem a donar aquell plus de producte 100% de la Garrotxa, amb la nostra salsa, amb el nostre plat emblemàtic. Doncs va, escolta, fem una cosa. Posem-nos, ara que veig que ja acabes el servei, ens fem un pastís aquí de farro i de fajol? Vinga, va, som-hi. La Fonda, amb Pep Noguer.